Sí, ara ve, ara ve. Doncs el número 1. Per fer el lliurament de la banda. Molt bé. Mentrestant... Cultura, patrimoni, esforç, si pot... Fer el lliurament de la banda a la nova família. Si fa aquí el senyor Dura Granalles, pot fer un lloguet, però no el tenim. Doncs vinga. Doncs molt bé, la foto. El número 5. Bueno. Paul, Paul, mira, mira que fan la foto de l'esquerra. Ara fem la foto. Vinga, Paul, Andrew, una foto. Doncs molt bé, de que persones del seu entorn la vegin com una persona de referència, una persona que ha fet una certa tasca en la seva... Del barri sempre m'ha agradat que és un territori petit on els canvis passen a poc i a vegades massa a poc, on en un tres i no res tens apamats els carrers, on hi trobes gairebé de tot i on la gent es coneix i et coneixen. Per a mi és el millor barri de Cambrils, sense poder ofendre ningú, per una senzilla raó, perquè està al ben mig, al cor de Cambrils. Des d'aquí pots arribar tot arreu a peu, a la vila o a baix a mar, i ser al mig m'ha permès, quan em convenia, ser d'un territori neutral. No era ni vilera ni marinera, era de l'Eixample, una mica de cada. Jo sé el que costa organitzar tot això, i a vegades no es veu. Temps, esforç i dedicació, que des d'aquí vull agrair a tots els que hi participen. Però penseu que la millor recompensa que tenen els organitzadors d'aquestes festes és que vosaltres hi participeu, que animeu els del barri i els que són de fora del barri, els que aquests dies sortiu al carrer i el feu vostre, que en feu propaganda, que convideu a parents i amics a passar una estona pel barri de l'Eixample. Les festes les fan per viure les persones i segur que aconseguireu un munt de bons moments que us faran ser feliços. Bones festes i visca el barri de l'Eixample!